Hola Jesús, segueix aquest temps d'Advent. Em toca preparar la teva arribada a casa meva i en el meu món. La preparo pensant en la meva família. La preparo comportant-me millor. La preparo esperant que tu vinguis. Molt més que unes vacances, Nadal. Molt més que unes llumetes, Nadal. Molt més que unes joguines, Nadal. És molt més. És un regal que Déu ens fa. El seu amor es fa present, és Nadal. Molt més que unes vacances, Nadal. Molt més que unes llumetes, Nadal. Molt més que unes joguines, Nadal. És molt més. És un infant que ens ha nascut per dur la pau a tot el món. És Nadal. Molt més que unes vacances, Nadal. Molt més que unes llumetes, Nadal. Molt més que unes joguines, Nadal. És molt més. I quan tu siguis amor i pau, seràs pels altres un regal de Nadal. Molt més que unes vacances, Nadal. Molt més que unes llumetes, Nadal. Molt més que unes joguines, Nadal. És molt més. Nadal. Molt més que unes vacances, Nadal. Molt més que unes llumetes, Nadal. Molt més que unes joguines, Nadal. És molt més. Nadal. Nadal. En el text de la setmana passada apareixia Joan Baptista, que parlava del profeta Isaïes. En temps d'Isaïes, com passa ara, avui dia, hi havia molt de dolor, guerres, fam, gent que patia molt. Però ell els va donar una bona notícia. Va parlar d'algú que vindria i portaria esperança i llibertat. D'algú que faria un discurs com aquest. L'Esperit de Déu està amb mi, perquè ell m'ha elegit. M'ha enviat per donar una bona notícia als que pateixen, per posar una bena a les ferides dels cors trencats, per anunciar el perdó als castigats i la llibertat als presoners. És Déu el qui ens posa un vestit de festa per celebrar aquest dia, i així com en la terra, quan reguem, creixen plantes i flors boniques. Així brotarà en el món la justícia de Déu. Aquests dies veig anuncis de joguines, de loteria, de torrons, de vacances, però l'anunci més important és un altre. Tu me l'acabes de recordar. Alleujament dels que pateixen, perdó als castigats, llibertat als que estan presos. Penso en les persones que ho passen malament. Tanco els ulls i et demano, en silenci, que els ajudis. Saps com ajuda Jesús les persones? Enviant-nos el seu esperit, perquè cuidem els uns als altres, també a tu. Jesús t'envia el seu esperit. Tu pots anunciar la seva bona notícia, però no amb paraules, sinó amb obres. Sent bon amic o bon fill, sent generós o pacient, queixant-te menys i col·laborant amb altres. Així te convertiràs tu també en un profeta. Alguna vegada havies pensat que tu pots ser també un profeta enviat per Déu? Quan faig el bé, L'esperit de Déu està en mi. quan comparteixo les meves coses, L'esperit de Déu està en mi. quan em preocupo pels altres, L'esperit de Déu està en mi. quan prego
amb Jesús, L'Esperit de Déu està en mi. quan perdono o soc perdonat, L'Esperit de Déu està en mi. Glòria al Pare i al Fill i a l'Esperit Sant, com era al principi i pels segles dels segles. Amén.